Bon dia a tothom. Benvinguts a la reunió consecutiva del Consell Esportiu de Mallorca. En primer lloc, us donaré la benvinguda a la senyora Catalina Clederic Crespí, presidenta del Consell de Mallorca. Bones tardes a tots i a totes. Perdoneu el retras. I, bueno, primer de tot, donar-vos la benvinguda en aquesta Constitució del Consell Esportiu de Mallorca, que deriva del Pla Insular d'Esports, que se va aprovar recentment. Agrair-vos a tots els que sou aquí i també a qui hi participeu, que no pot ser d'una altra manera. Com bé sabeu, és un òrgan consultiu i participatiu en tots els temes de l'esport a Mallorca i, per tant, amb un llarg recorregut de feina en tot el que és la promoció de l'esport i tot el que tingui a veure amb l'esport, i que a partir d'avui que se constitueix serà un camí de feina. Jo l'únic, una de les coses que volia expressar, a banda que passi la paraula també o expliquin en què, més concretament en què serà, en què consistirà i quines funcions tindrà aquest Consell d'Esport, és dos temes, us volia dir. Per una banda, crec que ara més que mai l'esport és important, després de en la situació que vivim del Covid, l'esport crec que sempre ha tingut un gran valor, no? De cohesió, d'educació, d'educació en valors, etc. Però que ara també en la situació de Covid que tenim, crec que també més que mai l'hem de potenciar pels nostres joves, pels nostres infants, perquè és aquest element que dèiem de cohesió, per suposar, però també en aquest moment també d'educació i d'alliberar de qualque manera, no? D'aquesta situació que és el Covid. I també dir-vos que, com bé sabeu, hem fet recentment una convocatòria d'activitats extraescolars que ha tingut un èxit, que un èxit molt gran, que han deixat moltíssima gent a fora i molt sap greu, i per això durant aquest curs lectiu, direm el que dura el curs escolar, trobarem una nova convocatòria d'activitats extraescolars, que creiem que és important perquè pugui arribar a més gent i que, evidentment, a partir d'ara el Departament d'Esports començarà a treballar o ja hi està treballant perquè pugui sortir pròximament. Crec que és una bona notícia, que és important per tothom, perquè sabem que moltíssima gent també s'ha quedat a les portes i, per tant, com a mínim, poder donar cobertura en aquesta convocatòria que ha tingut èxit. Farem una segona edició d'aquesta convocatòria. Res més, no vull entretenir-vos més temps perquè hi ha contingut, però agrair-vos tota la feina que feis, tots els que sou, formeu part o formareu part i formeu part de forma indirecta d'aquest Consell Esportiu de Mallorca, per la feina que feis i per la que hem de seguir fent, i que aquest Consell serà una eina importantíssima per treballar el que dèiem l'esport a Mallorca, la promoció de l'esport, i que sigui aquest element també vertebrador de la nostra societat, sobretot de lo que és l'esport base, que és on hi ha els infants i els joves i on se construeixen també les persones, i fent-ho amb els valors que representa i que ensenya l'esport també són molt importants. Moltes gràcies a tots. I ara iniciarà la reunió el senyor Andreu Serra Martínez, Consell Executiu de Turisme i Esports. Moltes gràcies, Marga. Moltes gràcies, presidenta, per voler ser aquí en aquesta primera sessió constitutiva d'aquest Consell Esportiu de Mallorca. Passam, si vos pareix, a l'ordre del dia. El primer és la presa de possessió, per tant, la signatura dels nomenaments del Consell Esportiu de Mallorca. Començarem amb la senyora Margalida Porta i Sastre com a vicepresidenta. La senyora Glòria Ferrer Camps, de la Federació d'Associacions de Familiars d'Alumnes. La senyora Carmen Isabel Vera Gaspar, del Col·legi Oficial de Llicenciats en Educació Física. La senyora Maria Dolores Besné Tejada, de la Federació de Vòlei.
el senyor Miquel Àngel Vizcarra Rigo, de la Federació de Judo. El senyor Miquel Roca Jaume, cap del Servei d'Esports del Consell de Mallorca. El senyor Bartolomé Marí Solivelles, cap del Servei de Medicina Esportiva. La senyora Rosa Guillem Ripoll, cap de secció d'Esports Federat del Consell de Mallorca. Senyor Biel Gili Nadal, tècnic esportiu comarcal del Consell de Mallorca. Senyor Jaume Paeres Benassa, cap de la secció jurídica. Senyor Xavier Pascuet de la Riba, del grup PSOE, del Consell de Mallorca. Senyora Raquel Sánchez Collados, del grup PP del Consell de Mallorca. Senyor Joan Jodrà Gueà, de Més per Mallorca, del Consell de Mallorca. Senyor Osvaldo Cifre Bordoy, del grup Ciudadanos, del Consell de Mallorca. Senyora Magdalena Gelabert Torrac, del grup Unides Podem, també del Consell. Senyora Cristina Macías Jaume, del grup Vots, del Consell de Mallorca. I com a secretari, Antoni Marc Mascaró. Perfecte, moltes gràcies. Una vegada pres els nomenaments, passam al segon punt de l'ordre del dia, que és el Pla Insular d'Esports, Programes i Activitats. Té la paraula la vicepresidenta del Consell Esportiu, Margarida Portells. Gràcies, conseller.
Bones tardes a tothom i benvinguts en aquest pla esportiu del Consell Esportiu de Mallorca. El Pla Insular d'Esports és un document que han consensuat en tot el sistema educatiu. Per tant, el que pretenem és que sigui un pla dinàmic, que sigui flexible, que sigui obert i que s'adapti en els canvis continus, sobretot en aquests moments que estem vivint de pandèmia. Com heu pogut veure, a nivell esportiu no ens hem aturat, ens hem anat adaptant cada vegada a la normativa, en continuant fent activitats, i aquest pla el que pretén també és això, anar modificant i anant adaptant-nos cada 15 dies, sempre que surtin les normatives. Per tant, independentment de la condició i la capacitat física, psíquica i social que puguin tenir, el que se pretén és que se donin unes respostes a la demanda i la necessitat d'activitats, no? Sigui quina sigui l'edat, és a dir, nosaltres fem activitat amb esport per tothom, també. Per tant, dins el marc normatiu, les competències que tenim a dins la llei de l'esport i que ens atribueixen en el Consell és la col·laboració amb les administracions i amb les entitats en quant a esport base. També amb el foment i l'execució de programes que, com vos he dit, són totes les edats evolutives. També en la cooperació amb els ajuntaments per construir o millorar les instal·lacions esportives. I també un altre punt és la dinamització del servei de medicina esportiva, que de cara a l'any 2021 han fet una reestructuració d'aquest servei, que l'objectiu és poder arribar en el màxim d'infants i joves, ens trobàvem que en l'estructura que teníem no ens era possible, per tant, el que hem fet és que les primeres revisions les hem externalitzat i les que són complementàries les continuarà fent el nostre gabinet, a la vegada que continuarà fent els programes d'investigació i els programes de salut conjuntament amb el servei d'esport base. Després, també, aquest pla s'afonamenta amb el decret 38/2015 pel que fan el valor de l'esport en quant a igualtat, inclusió, diversitat. Què pretenem amb aquest pla? És fixar unes línies d'actuacions i uns programes consensuats sempre amb el teixit esportiu i que estigui dins un marc estratègic que va des del 2020 al 2023. Per una banda, tenim tota una sèrie de programes de promoció i formació, començant en els centres educatius, que serien l'horari lectiu, ja fa uns anys que tenim el programa Suma't, que té tres vertents, per una banda, la promoció i la formació en quant a esports minoritaris, també una altra vertent és el tema dels hàbits saludables i una tercera, que és la darrera que hem ficat a dins, el programa Suma't, i que ve arrel també de la demanda de tot el teixit, és el fet de que els nens tenen uns referents en quant al valor de l'esport, ja siguin esportistes individuals, com els clubs d'èlit que tenim en aquest moment a Mallorca. Per tant, d'una manera, a dins dels centres educatius ja entram en la formació. Després també, des del Consell de Mallorca, ho fem en horari no lectiu, en les activitats extraescolars, tant entre setmana com a cap de setmanes. Què passa? Que ara amb el tema de la pandèmia, clar, ens hem hagut d'adaptar la normativa. Tot el sistema de lliguetes que fèiem en edat escolar no federats, en aquest moment no se poden fer, però sí que ens hem adaptat i se faran jornades puntuals amb els esports de contacte. I els esports individuals no tenen cap problema, per tant, continuarien fent les seves jornades puntuals. En l'esport federat, aquest programa és un programa que nosaltres des del Consell de Mallorca duim de manera indirecta, ja que ajudam a les famílies a través de les subvencions nominatives que arriben a les federacions. Això fa que a les famílies no els surti tan costós el fet de poder practicar una activitat. Però els que realment du l'esport federat i el calendari són les pròpies federacions. Després, un altre programa que té molt d'èxit i que amb els anys s'ha anat incrementant en quant a pressupost, és esport en família i esport per adults. També, arrel de el que ens demana el teixit, nosaltres el que fem és adaptar-nos i ens posam, intentam arribar a el que se ens demana. I amb esport en família, pues, organitzam des de cap de setmanes albergs, fins a cap de setmanes hotels i fins a jornades puntuals d'un dia també en diferents esports. Un dels programes transversals que tenim és l'educació en valors. L'educació en valors a través d'esportistes individuals que són referents i que fan de mirall, el que fan aquests joves esportistes és fer arribar tant a infants com a persones adultes a través de clubs o a través d'ajuntaments les seves experiències que han tingut com a esportistes d'èlit o que estan tenint. I també amb els clubs de referència que tenim aquí a Mallorca, de diferents esports que estan a primeres categories, també intentant que siguin propers i que s'acostin a la ciutadania.
I un altre programa de formació que tenim és el pla d'assessorament, que sempre hi ha hagut un feedback amb el teixit esportiu, que depèn de les demandes que tinguem, però nosaltres ens posem al dia i intentem assessorar i formar amb els temes que se mos demanen a través de l'Observatori Esportiu de Mallorca. Per altra banda, programes que complementen i que són un suport a l'activitat són la convocatòria d'ajudes, les subvencions que donem per una banda en el teixit esportiu, que fins ara eren tres convocatòries, una que anava dirigida a l'esport federat i anava directament en els clubs, una altra que era per l'esport no federat que s'hi podien presentar o s'hi poden presentar les associacions de pares i mares i també els clubs. I després, la tercera línia era la d'organització d'esdeveniments esportius. Què passa? Que ens hem trobat aquests darrers anys que una mateixa entitat havia de presentava a les tres, i això suposava una burocràcia tant per part del departament com també per part del mateix club que havia de presentar un munt de documentació. El que farem de cara a l'any que ve serà unificar aquesta convocatòria, aquestes tres convocatòries en una, i tant ja sigui un club com una associació se podran presentar en aquesta única convocatòria i anar cap a les tres o cap a la que se puguin presentar. I de cara als ajuntaments, fa uns tres anys va entrar una convocatòria per reforma d'instal·lacions esportives. L'idea de cara a l'any que ve, si és possible, es torna a treure. Per tant, seria aquesta ajuda que tindríem tant per part dels ajuntaments com per part de tot el teixit esportiu. I també, com no, amb hàbits saludables, que sempre treballem conjuntament amb el Servei de Medicina Esportiva. Bueno, la Direcció Insular d'Esports consta de dos serveis, per una banda esport bàsic i per l'altra Medicina Esportiva. I bueno, en un principi, a dins del pla director se crea aquest Consell Esportiu de Mallorca, i on tots vosaltres en sou membres, i ara en aquests moments tenim el cap de servei d'esport base, el senyor Miquel Roca, que serà qui ens explicarà el seu funcionament. Moltíssimes gràcies. Donem la paraula a Miquel. Hola, bones tardes a tots. Bueno, farem un pot de dia perquè és un document que ja vos hem avançat per correu electrònic ja fa una setmaneta o dues, però el repassarem un poc per damunt. Bueno, com ha comentat la presidenta, el Consell Esportiu de Mallorca és un òrgan de caràcter consultiu i assessor de la Direcció Insular d'Esports, que té com a gran objectiu la participació global de la societat mallorquina en matèria esportiva dins la competència que tenim nosaltres dins la Direcció Insular d'Esports. La principal funció d'aquest Consell Esportiu, del qual tots formarem part, és l'assessorament permanent de totes les actuacions que duim a terme dins els nostres serveis, tant sigui dins el Servei de Medicina de l'Esport com des del Servei d'Esport Base. Millorant l'elaboració i actualització dels programes esportius i esdeveniments tant dins àmbit purament escolar, àmbit federat i àmbit d'esport per a tothom i familiar. Millorant i impulsant nous programes que fomentin el joc net, els valors esportius i els hàbits saludables, l'esport inclusiu i el foment de la pràctica igualitari. Revisant i actualitzant el pla estratègic de subvencions, com han comentat, que la novetat de cara a la temporada que ve és tornar a renovar aquesta convocatòria per famílies, per activitats extraescolars, en funció un poquet de les necessitats que detectem del nostre teixit esportiu, de les entitats que realment fomenten la pràctica esportiva en els nostres nens mallorquins. No? També de qualque manera millorar i estar molt en contacte amb els ajuntaments per intentar de qualque manera facilitar aquesta millora d'aquest pla d'instal·lacions esportives que tenim a Mallorca i també del nostre propi poliesportiu de Sant Ferran. I, lògicament, ajudar en el Servei de Medicina a seguir marcant les directrius de feina del que pot ser el Gabinet de Medicina Esportiva i la coordinació amb les revisions mèdiques, que de qualque manera facilitem a tots els nens que participen en els programes esportius que tenim aquí a la nostra illa. No? Bueno, la composició del Consell Esportiu de Mallorca som els que estem aquí presents. Hem volgut de qualque manera que hi hagués tot aquest teixit esportiu tan important per nosaltres, que constantment estem en contacte amb ells, però de qualque manera l'hem oficialitzat amb aquesta temporada en marxa d'aquest Consell Esportiu. Bueno, quins òrgans composen el Consell Esportiu de Mallorca? Dos tipus d'òrgans: unipersonals, president, vicepresidència i secretaria, i tres òrgans col·legiats: el propi ple del Consell Esportiu de Mallorca, la comissió permanent i les distintes comissions específiques que se decideixin, que són adients i que s'hagin de crear. No? La presidència, bueno, la presidència sempre recau en el conseller executiu, que té la competència en la matèria esportiva dins el Consell de Mallorca. Lògicament representen el Consell Esportiu de Mallorca, dirigeix els plens del Consell Esportiu de Mallorca, informa regularment a tots els membres,
convoca i crea les comissions específiques de feina. La vicepresidència, que sempre recaurà en la persona que ocupi la direcció insular d'esports, substitueix les funcions en cas d'absència del president, i la secretaria, que en aquest cas ja recau damunt el nostre company de la secció jurídica, Antoni Marc, de qualque manera és responsable de redactar actes, certificats d'acords dels òrgans del Consell Esportiu de Mallorca i gestionar administrativament el propi Consell Esportiu de Mallorca. Com a primer òrgan col·legiat i més important tenim el ple, que formem part tots nosaltres. Òrgan suprem de decisió, integrat per tots els membres. Quines funcions tindrem o tenim? Aprovar les línies generals d'aquests programes d'actuacions que duim a terme a la Direcció Insular d'Esports. Ratificar els dictàmens o els informes que de qualque manera elaborin les diferents comissions específiques que decidim crear per millorar un poquet segon quin tipus de funcionament, i lògicament el que farem avui, aprovar el reglament intern d'organització i funcionament. El segon òrgan col·legiat d'aquest Consell Esportiu de Mallorca és la comissió permanent. Aquesta comissió permanent la composen 7 persones, president, vicepresidenta, els dos caps de serveis de la Direcció Insular d'Esports, el cap de secció d'Esport Federat, el tècnic esportiu comarcal i el cap de secció de la secció jurídica. Les funcions que té la comissió permanent, bueno, lògicament, elaborar el projecte de memòria anual, fets informes pertinents, elevar i preparar les juntes que s'han desgratat en el ple del Consell Esportiu de Mallorca i proposar a la presidència la creació d'aquestes comissions específiques de feina que se considerin necessàries. I el tercer òrgan col·legiat precisament són aquestes comissions específiques, que poden ser de dos tipus, permanents o temporals, en funció de la tipologia de l'estudi que se vulgui realitzar, no? Els integrants d'aquestes comissions específiques són designats per la comissió permanent i tant poden ser membres de del propi Consell Esportiu de Mallorca com persones que puguin assessorar externes i expertes en segon quin tipus de matèria per intentar, de qualque manera, pues, tenir més facilitat per dur a terme aquesta feina, no? I per acabar destacaríem el règim de cessacions. Les sessions després del Consell poden ser ordinàries o extraordinàries. Les ordinàries, com a mínim, s'han de convocar dues vegades a l'any, i si se n'han de convocar d'extraordinàries, sempre ha de ser per iniciativa del president, per acord de la comissió permanent, o perquè ho sol·liciti un terç dels membres del Consell Esportiu de Mallorca. La comissió permanent s'ha de reunir totes les vegades que siguin necessaris, és a dir, no és un número sempre que ho trobi dient, i sempre, lògicament, se reuneix just abans del ple del Consell Esportiu de Mallorca per la seva preparació. Bueno, és un resum ràpid de tot un document que ja teniu, intentat destacar el més important. Moltes gràcies, Miquel. Passam al següent punt de l'ordre del dia, que són els drets i deures dels membres del Consell Esportiu de Mallorca. Prens la paraula el jurista de la Direcció Insular d'Esports, Jaume Palleres. Gràcies. Referents als drets dels membres del Consell Esportiu de Mallorca són els següents. Assistir i participar en vou i vot a les sessions del ple i de les comissions de les quals formen part. Accedir a la documentació que està en el poder del COESMA. Disposar de la informació sobre els termes o els estudis que desenvolupen el ple, la comissió permanent i les comissions de treball de què formen part. Presentar propostes, esmenes, mocions i suggeriments perquè el COESMA adopti acords o perquè estudiïn les comissions referits a les matèries competència del COESMA, de conformitat amb el procediment que s'estableix en aquest reglament, i qualque altre que sigui reconegut legalment. En quant als deures dels membres del COESMA són els següents. Assistir a la sessió del ple i a les comissions per les quals s'hagin designat o delegar amb una altra persona que no ho pugui assistir. Participar en tots els treballs perquè els quals els designin els òrgans del COESMA corresponents. Guardar el secret de les matèries i les actuacions que els òrgans corresponents declarin expressament reservades i la reserva deguda sobre les divulgacions del ple i les comissions. Donar la compte a la presidència del COESMA de les gestions derivades de la representació del COESMA qui hagi delegat per un acte i qualsevol altre que estableixi el ple o la presidència de l'exercici de la seva funció. Moltes gràcies, Jaume. I ara sí que passam en el darrer punt, que és el penúltim punt, que és la votació per aprovar el reglament de funcionament del Consell Esportiu de Mallorca. Si vols semblar, passam a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Més normal, perquè no ha dut una feina que la vol tenir en compte.
Molt bé, moltíssimes gràcies. I ara passam en el darrer punt de l'ordre del dia, que és el torn obert de paraula. Qualcú vol fer qualque intervenció? Carme? Passam els micros, si t'assembla. Gràcies. Bé, nosaltres com a Corporació de Dret Públic us donem les gràcies perquè hagueu comptat amb nosaltres justament per formar part d'aquest ple i d'aquest Consell Esportiu de Mallorca i que estem aquí per aportar i per sumar. I ja està, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Glòria, ha demanat la paraula. Hola, nosaltres també volíem agrair poder estar aquí. Volem també agrair la tasca que feis i l'evolució d'aquesta direcció insular. També volíem agrair el fet de que s'hagin ampliat les subvencions o la possibilitat de poder oferir les activitats esportives extraescolars. Per nosaltres és molt important, perquè les associacions de famílies no hem pogut començar a fer aquest tipus d'activitats, per tant, ens hem quedat sempre fora d'aquestes convocatòries i és d'agrair que, bueno, aquesta consideració i que l'heu pogut fer real, o sigui, per nosaltres és molt important. Ens agrada molt participar, qui ens coneix un poquet sempre, bueno, i estem en el Consell Escolar de Mallorca, i simplement perquè un òrgan sigui participatiu i sigui viu quan comença, hi ha un reglament, però la possibilitat de que aquest reglament, a mesura d'anar fent, tingui la possibilitat de poder, a lo millor, ficar matisos o anar modificant-se, perquè sigui sempre més plural, més global i més participatiu i més viu. I especialment, no solament en el reglament, sinó també inclús a la part de la permanent, que sigui, a lo millor, estigui més representat la part social. Però bueno, són coses que jo crec que a mesura que anem avançant s'aniran canviant, perquè sempre, per la nostra part, heu estat sempre molt receptiu i sempre ens heu escoltat i heu intentat fer el que heu pogut per ajudar-nos, o sigui que has d'agrair simplement això. Gràcies. Gràcies, Glòria. No, afegir del que has comentat, que efectivament aquest és un reglament per començar a fer feina, que lògicament l'esperit dels consells que sigui el màxim participatiu possible. Ja ho han fet sense tenir el consell esportiu, per tant, no té més sentit encara que ho facem, ara el que faim és regular aquesta línia de participació. Les comissions tindran molta vida i intentarem incloure el màxim possible de persones. Falten encara 5 persones més per nomenar, que seran persones sense vot però amb vot, perquè puguin tenir també una visió també més plural i efectivament estem per obrir-nos i tot el contrari per tenir la màxima participació possible. O sigui que anirem cresquent amb aquest consell. Bé, jo volia agrair en nom de les federacions que sempre heu treballat per la banda que pareix que sol viure tothom, que és la base. O sigui, només se miren els equips grans, els equips que queden campions i se n'oliden de que si no hi ha una base no se pot arribar allà dalt. Així, i entonces, agrair que se compti en les federacions per el treball més dur i que menys entén tothom. També volia dir una cosa, i és que és important que dins aquest programa pensem en la formació de les famílies, que ara en els nens, que pensin que l'esport és una diversió, que l'esport és una formació i no és un combat a muerte, a sortir a guanyar, sigui com sigui. I és el que falta avui en dia. Veus moltes pistes allà on els pares se tiren com a locos i falta educar-los amb aquest aspecte. Gràcies per tot. Gràcies, Dolors. Alguna aportació més? Raquel Sánchez, tienes micro. Sí, no, simplemente para agradecer el trabajo que hace la Dirección General de Deportes. También decir que aunque las partes políticas siempre nos discutimos, creo que en el deporte no,
porque el deporte es algo que puede hacer un mundo mejor y que realmente es algo que nosotros tenemos que estar todos de acuerdo. Realmente el deporte, en la educación y el deporte base, tenemos grandes deportistas en Baleares que han empezado desde la base. Es decir, yo creo que si el Consell de Mallorca tiene que invertir en algo, realmente es en tema de deportes, aparte de temas sociales, etcétera, etcétera. Pero sobre todo el deporte es el que puede hacer un mundo mejor. Y el deporte en la educación crea personas que realmente tienen unos valores, y es lo que hemos hablado y lo que ha dicho la presidenta, que tiene mucha razón, que hay que utilizar el deporte para educar a las personas y a los padres también, porque conocemos gente, yo conozco personas de mi familia, que han retirado al niño de jugar a fútbol porque no querían ellos pelearse. Entonces, creo que también el Consell de Mallorca, yo creo que era el Atlético de Madrid, tenía una escuela de padres. Creo que esto también sería importante, como han hecho referencia a las federaciones. Por otro lado, lo de disminuir el tema de la burocracia en la petición de ayudas. Más que burocracia en la petición de ayudas, lo que sí que tendría que ser control en la justificación de ayudas, pero no de entrada poner freno. Y estamos contentos de que se vuelva a sacar una nueva convocatoria, que se había agotado, porque creemos que esto sí que es fundamental, ayudar ahora a las familias para que puedan realmente hacer deporte los hijos o los jóvenes, pero también con las familias. Y por ese motivo, pues creo que vamos a estar de acuerdo y que se podrá hacer un gran trabajo en el Consell. Gracias, Osvaldo. Gràcies, Andreu. Con el que ha dit na Dolors, no? I na Raquel, jo crec que la nostra obligació seria fer un estudi per erradicar la violència en el deport. Perquè, per desgràcia, aquí a Mallorca han sortit a nivell nacional baralles al camp de futbol. I aquí el gran culpable moltes vegades no són els nens, sinó són els pares. I el que ha dit na Raquel, que potser haurien de crear una escola de pares per evitar que aquesta violència en el deport, que en el final és una imatge que donem fora de Mallorca, que no és bona aquesta imatge. Gràcies. Gràcies. Una aportació més? No? I d'aixecant la sessió, si pot semblar, farem una fotografia en el pati de baix. No, tu has acabat. Bé, jo només com començava a agrair-vos a tots la participació i la feina que fareu per endavant, i no volia també tancar l'acte sense agrair la feina de la Direcció Insular d'Esports, que és molta i molt ben feta, i a més en tot el que estàvem explicant tots, tot el que hem aportat tots, que acabem aquest sentit sempre anàvem per endavant, una passa per endavant, i que estic segur que també que amb aquest Consell Esportiu de Mallorca o de l'Esport de Mallorca encara en farem més. Per tant, estarem tots d'enhorabona i hem de sentir que també s'ha exposat de contribuir a una societat millor a través d'educar, a través de l'esport i també de fer una vida més saludable, que jo també, com deia, en els principis Covid fa que sigui més necessari l'esport, però també la salut és fonamental. O sigui que gràcies a tots.